El 28 d'abril, als 12 Gats, una petita galeria de Poble Sec, es va inaugurar l'exposició Francesc Fàbregas, fotografies de Bruce Springsteen, una exposició que se centra bàsicament en el primer concert del Bosch a Barcelona l'any 81 i que podreu veure fins a finals de maig. Aquell concert va ser un concert amb moltes lectures, no? Un concert que era la primera vegada que venia un personatge, diguéssim, molt potent. Però hi ha una cosa que me'n recordo perfectament, no tant del concert, sinó que va ser la prèvia del concert, no? Un personatge superprofessional, una hora abans del concert, el Bruce controlava de dalt a baix, diguéssim, tot. O sigui, a baix, a la platea, va anar a la taula de so, se'n anava de dalt a baix per controlar-ho. O sigui, és un gran professional, no? Fa com 3 anys recupero amb l'últim trasllat de la casa aquests negatius inèdits de Bruce Springsteen. Aquest és un dels motius. L'altre és que fa 4 dies va fer 30 anys que el Bruce va fer el primer concert a Barcelona. I jo vaig tenir el privilegi, d'alguna manera, de poder ser una miqueta el fotògraf escollit per fer, diguéssim, les fotos d'aquest concert. És molt difícil de poder escollir una fotografia, no? És l'artista més carismàtic, el més agraït de fer fotos, i se'n faria difícil, no? Però, no ho sé, hi ha una foto, potser per la cara que fa, com de nen, que desprèn aquesta proximitat que té amb la gent, amb el públic, no? Retrocedim, doncs, fins al 81 per endinsar-nos en el que va ser l'inici de la història d'amor entre Bruce Springsteen i Barcelona. I gaudim així de les imatges més memorables del concert, on cada instantani ens evoca un moment irrepetible d'un Springsteen jove i ple d'energia. Al final es van sortejar 3 fotos de l'exposició entre tots els socis del 3C que hi van assistir. But lately there ain't been much work.